Pau de Pau. Esperem un proper any que pugui tocar en tota la colla. I ara és el torn d'Anna. Anna, on està? Molt bé, doncs en Anna també tocarem la peça de braçal, el pas doble de Xavier Richard. Sabem si voldrà Guim. Bueno, ara és el torn de Guim, que és l'alumne més xicotet de tots i no sabem si voldrà sortir o no voldrà sortir. Què fa? Surt o no surt? Bé, doncs enguany no sortirà, però l'any que ve segur que surt. D'acord? I ara donem torn, un aplaudiment per a Guim. Si durant el concert Vermut s'anima, doncs té les portes obertes per vindre i tocar-nos una dansa, que és el que s'havia preparat i que tocava molt bé. Anem a donar el pas al concert, als alumnes de Dolçaina. Arnau tocarà la murga del treballador.